Llegir per evadir-nos, llegir per recuperar-nos, llegir per passar-ho bé, llegir per aprendre. Totes aquestes facetes de la lectura és el que jo intento fer dia a dia i comunicar la meva passió per llegir, el plaer de la lectura. Fer-ho pels nens és com tenir una complicitat amb ells, explicant-nos coses. Haver-li dedicat molt més de 50 anys de la meva vida no és una cosa qualsevol, és un privilegi enorme. És una manera d'escapar de la realitat, no? Cada cop que obres un llibre entres a un món diferent, coneixes uns nous personatges, pots viure mil i una vides. La lectura no canviarà, ens formarà la gent i ens formarà tots en tot este món tan ràpid que ens passen les coses. M'agrada llegir llibres de pirates, d'excursions, de viatges i de vacacions. Quan escric, i escric un conte per nens, per exemple, doncs torno a jugar, torno a ser aquella nena que ja fa molts anys que he deixat de ser. Quan vaig tenir el meu fill, un dia em vaig inventar una història que el meu home em van dir que era una novel·la juvenil i que me la van publicar. I vaig escriure, i continuava escrivint i ara no puc deixar de fer-ho. Penso sempre que llegir em va salvar la vida i escriure li va donar un sentit. Llegir llibres és una manera molt més intensa de viure la vida.